Fa 5 anys, en Ramon Pérez de la pastisseria La Palma va idear una manera de convertir la xocolata de les mones en aliments de primera necessitat. Així va néixer la Mona Solidària i la col·laboració amb el Banc d'Aliments. La gent porta aliments a primera necessitat que nosaltres les donem un tros de pa de pessic i un tros de xocolata. També demanem molta col·laboració de molts nens per trencar la mona, perquè els nens ho passen estupendament trencant la mona. Penseu que donem uns 1.000 trossos de pa de pessic. L'any passat vam recollir 2.700 quilos i aquest any arribarem als 3.000 quilos. Intentarem arribar. L'Eix Clot, format avui per gairebé un centenar d'associats, entre els quals hi ha el Mercat del Clot, participa en l'organització de la Mona Solidària. Nosaltres fem el disseny, la difusió, la impressió dels cartells, els vinils, fem tota la publicitat, organitzem el tema de les activitats que es faran amb els grups de castellers, de balls de bastons, de gegants que venen cada any. I com és el cinquè any, doncs hem volgut fer una miqueta més d'activitat i comencem a les 10:30 amb un grup que es diu Dixieland que fa un itinerari de jazz pel barri. Qui vulgui col·laborar, només cal que el dia 26 d'abril al matí s'acosti a la cruïlla del carrer del Clot amb la plaça de Font i Seguer, amb un aliment de primera necessitat, i rebrà un tros de mona i una porció de pa de pessic.